Suposo que heu vist ja el títol d'este vídeo. És un vídeo un poc nostàlgic, no vaig a negar-ho. Per què faig jo ara un book tag musical sobre Obrim Pas, que és un grup de música que ja no està en actiu, però que sí que és mitiquíssim, o sigui, el coneix tot el món, és com superreferent, que al final Obrim Pas és un grup que va néixer d'uns estudiants del Benlliure de València a principis dels 90, aleshores, doncs bueno, vaja, que per què faig jo ara un book tag musical d'este grup? Doncs bueno, jo us explique. La setmana passada va ser l'estrena de la pel·li de la mort de Guillem, tant al cine com a les tres teles públiques, TV3, IB3 i A Punt. Aleshores, va ser una setmana on aquest tema, diguem que va tornar molt, es van fer debats sobre el tema, es va recordar el cas i què va passar i tal, i també, per exemple, van estrenar la banda sonora de la pel·lícula, que és de Xavi Sarrià i de Pep Botifarra. Una terra inundada pel sol, parint la vida amb la suor al front, la suor al front. Pues duc una setmana escoltant molt una altra vegada Obrim Pas, és així. Aleshores, anem a fer el book tag musical d'este grup. I he estat un temps sense pensar, i he estat un temps sense parlar, no estàs sol. Com em vaig assabentar jo? O sigui, com em va arribar a mi la història de Guillem? Doncs bueno, a mi la història de Guillem m'arribà a través de l'escola i a través d'esta cançó. Estàvem en 5è, 6è de primària, crec que va ser, i a través d'esta cançó, diguem que parlàrem i tractàrem tot el cas de Guillem Agulló, de lo que havia passat, del que significava. Per aquesta cançó, tot i que és una cançó que evidentment va per Guillem Agulló, he volgut fer la pregunta de dir un llibre que vaja sobre delictes d'odi, perquè en el debat d'Apunt de l'altre dia, després de la pel·lícula, es va parlar molt de delictes d'odi i per a mi va ser de les parts més interessants de tot el programa. Home, jo crec que la legislació de delictes d'odi està molt avançada en altres països d'Europa i inclús en els Estats Units. El que passa és que així arriba tard, arriben molts pocs recursos. Unes concepcions que no són correctes en part també per falta de formació, però fins i tot de la judicatura. És a dir, odiar a una altra persona no és delicte. El que és delicte d'odi, com diem, és incitar a l'hostilitat, l'odi, la violència o la discriminació contra grups de persones o persones d'aixòs grups per determinades raons, per raons racistes, per raons d'orientació sexual, per raó de discapacitat, per raons ideològiques, entre altres que són un número clausus, com bé ha dit Susana. Perquè són col·lectius, això va d'una sèrie de directives europees, que històricament han estat perseguits o són vulnerables. Per tant, la policia, òbviament, no és un col·lectiu perseguit històricament ni minoritari. Miquel Ramos, que és integrant del grup d'Obrim Pas, però després ha esdevingut com un periodista especialitzat en extrema dreta i en delictes d'odi, té un projecte que es diu crimenesdeodio.info, suposa arreplegar les dades de tots els assassinats que han hagut per delictes d'odi. Està classificat per tipologies i és superguai perquè, per exemple, jo vaig fer la prova amb Guillem Agulló, llavors vaig buscar Guillem Agulló i te posa el cas, o sigui, va per nom, te posa de quina tipologia és, què va passar, si se va jutjar, si no se va jutjar, com va acabar el judici, que m'agrada molt el projecte i que crec que és supernecessari. Pot ser assaig i explique que és un delicte d'odi o que visibilitzi un cas d'un crim d'odi. Vaig a dir el llibre de Guillem, de Núria Cadenes, que es va publicar un poquet abans de la pel·lícula. No me canse de recomanar a tot el món que conec este llibre perquè és molt xulo, o sigui, te dona una visió i te dona molta informació que no tenim, tot i que coneguem el cas i tal. És molt guai perquè Núria Cadenes té un estil molt propi d'escriure. Aleshores, l'estil de Núria Cadenes, així, es barreja amb extractes de notícies de les províncies, amb declaracions, o sigui, hi ha moltíssim de material així i està molt xulo. Del que més m'agrada a mi o destacaria és que ens complementa a la pel·lícula, te dona molta més informació sobre tota la part dels grupúsculs d'extrema dreta que hi havia aleshores, sobretot de l'ambient que hi havia en la València dels 80-90,
i te conta més casos que succeeixen alhora o en el període de Guillem Agulló i el Juí. Esta cançó és un himne, ¿vale? Un poble és la seva història, la seva cultura, la seva gent, ¿vale? Todo esto, els seus referents culturals, històrics, literaris. Aleshores, duen tot al camp de la literatura per a fer pregunta. Un clàssic que hauria de conèixer més gent, ¿vale? Valencià. I jo haig de dir, per a mi, Enric Valor, ¿vale? Perquè Enric Valor, qualsevol de les rondalles... Hierros de les fogueres de les nits de Sant Joan, la festa als carrers, la pluja d'estels. Hi ha un vers o un tros d'esta cançó que m'agrada molt, que és la següent. Vale, per això, per aquesta cançó, vaig a dir un llibre que passe en el lloc on t'has criat, on s'hem criat, on s'ha criat cadascú. Jo em vaig criar en el barri de Benimaclet. El Senyal és la meva primera novel·la. L'acció, l'escenari de l'acció és Benimaclet, és el barri de Benimaclet i acaba sent com un personatge més, no?, perquè acompanya a totes les protagonistes de la meva novel·la. Per a que no quede en plan he venido a hablar de mi libro, també diré que on ix Benimaclet en la literatura? Pues bueno, ix en el llibre de Meravelles d'Estellers. I també diré les cançons, totes les cançons parlen de tu, que és de Xavi Sarrià, que per cert és integrant d'Obrint Pas, que també parla un poc de l'ambient dels 80-90 de València i un dels barris on ocorren les coses és Benimaclet. Quants instants d'il·lusions clandestines van naufragar els poemes escrits en cançons. Esta cançó és de les meves favorites d'Obrint Pas, no només perquè m'agrada molt la cançó, sinó perquè, comença, la primera part de la cançó és un fragment en àudio del discurs de la victòria que va fer Salvador Allende el dia que van guanyar les eleccions. A mi este país em fascina, crec que no el coneguem suficient així, i perquè també tinc curiositat per si algú em recomana més llibres sobre Xile, la pregunta és dir un llibre sobre Xile. Jo vaig a dir, perquè este és dels últims llibres que m'he llegit, es diu El fin de la història de Luis Sepúlveda. Luis Sepúlveda és xilè, és un escriptor que té una vida super interessant, va ser membre de l'escolta d'Allende. Esta història, per exemple, crec que li va molt a esta cançó perquè el protagonista es diu Juan Belmonte, i diguem que és com el seu alter ego, el de l'autor, perquè també ha sigut escolta d'Allende. L'acció narrativa realment és en els 2000, o sigui, ja ha passat molt de temps. Parla de les conseqüències que té encara la dictadura, un poc com així del tema de les cunetes i tot això, este va sobretot de les tortures, perquè la companya sentimental i de vida del protagonista, de Juan Belmonte, passa per Villa Grimaldi durant la dictadura, que és un lloc conegut per l'horror que passava ahí dins, que eren tortures per part dels militars. És molt interessant perquè la companya de vida de l'autor, que és Carmen Yáñez, que és poeta, també va estar allí. De fet, en la primera pàgina diu a Carmen Yáñez, Sonia, la prisionera 824. Aleshores, és com una història d'amor molt bonica, una història d'amor entre els dos, això, les seqüeles, i conviuen amb això. I després també hi ha una trama com superpolicíaca en este llibre, en plan thriller polític, que són un poc això, les velles forces que no s'han depurat i que continuen per ahí. Tot això que coneguem així molt bé, perquè així passen coses, o han passat coses molt similars, i per això també vaig a recomanar com un record d'infantesa, que és de Feliu Ventura, que és valencià. Entre elles un poc les lluites antifeixistes i les lluites contra la repressió de les dictadures tant al País Valencià com en Xile. No sé, està xulo. Amb les cançons no vivia més del que d'ahir. Seguiré, m'he volgut posar aquesta cançó perquè, com abans amb La Flama hem parlat un poc d'aixòs referents que tenim com a societat valenciana,
eixa història, eixes tradicions. També he volgut acabar amb eixe relleu que siga agafar eixes coses d'abans, de la lluita per la llengua, els referents històrics. Aleshores vaig a dir a dues dones joves que estan publicant en valencià, Mònica Richard, que va guanyar el València Jove, no, el València Nova es diu, i enguany ha guanyat una altra autora que es diu Mariló Álvarez. Jo d'ella m'he llegit la primera onada que té en Bromera i ha guanyat enguany també, aleshores suposo que pròximament publicarà, encara no està, però vaja, tinc moltes ganes perquè la primera onada a mi em va agradar molt. Ja he acabat este book tag. Si sou nous en el canal, els book tags estos que faig jo musicals significa que jo agafo una cançó, m'invente una pregunta que tinga a veure amb la cançó i jo us responc en un llibre i vosaltres després en els comentaris també podeu participar i dir-me un clàssic valencià que vos agrade, un llibre sobre Xile que me recomaneu. Vaja, que vosaltres també podeu fer el vostre book tag, la vostra llista, en els comentaris o en xarxes o on vulgueu. I espero que us hagi agradat. Totes aquestes preguntes són en base a les interpretacions que faig jo de les cançons, òbviament, i ens veiem en el pròxim vídeo.